Vam ser el primer equip fundat a la universitat i per gent d'aquí. Vam ser els primers en marcar un gol a la Copa i a la Lliga. Som el primer equip que ha perdut dues finals europees per penals i els primers a pensar que a la tercera serà la vençuda. Som els primers en fer costat a l'equip quan ens necessita, en els bons i en els mals moments. Espanyol, el teu sentiment número 1.